el rei Bradbury, que va parlar d'un llibre on es parla d'una cosa dramàtica, que és la desaparició dels llibres, deia que sense biblioteques no tenim passat, i és obvi, però són la casa dels llibres i és allà on s'acumula el saber. Però el més terrible és que sense biblioteques tampoc no tenim futur. I per això és una magnífica notícia poder ser avui aquí celebrant 100 anys de biblioteques i desitjant tot aquest camí de futur que se'ns ha anunciat amb el trasllat de la biblioteca, amb l'ampliació de la biblioteca, amb el canvi de la biblioteca, perquè les biblioteques han estat sempre espais en transformació. De fet, han de ser-ho. Ara ens explicaven a l'Ajuntament, em volien explicar la bona feina que fan en cultura i els he acabat dient que jo ja la coneixia de primera mà, perquè és veritat que l'alcalde ho sap, el regidor també, que està molt vinculada a Olot i per tant puc parlar amb propietat de totes les bones iniciatives que s'hi han fet, que hem fet un viatge veient altres biblioteques per agafar models per la biblioteca que s'ha de construir, que és el que hem de fer les coses, no? Coneixent allò que han fet els altres i veure què podem incorporar nosaltres. I les biblioteques avui en dia són espais absolutament polivalents i són espais que no només són la casa dels llibres, sinó que han donat entrada a tot aquest altre conjunt d'activitats que hi passen. Però és que la literatura també ha canviat. Els primers llibres no eren llibres, eren cançons o eren actuacions. Les primeres biblioteques eren les places del...